No podríem aprofitar i fer una mena d'estrena mundial, un petit fragment de l'obra aquesta que estrenarà la setmana que ve a Barcelona? Oh, i tant, serà un gran plaer. El papa, estic segur que aquesta obra en el Wojtyla li hagués agradat moltíssim, perquè era una persona molt propera a la joventut. Sí, li agrada molt la música i el jovent. I quin fragment podem escoltar? Els interpretaré el tema que es diu M'han disparado, que és, o sigui, és un moment àlgid de l'obra. Ah. Està basat en el moment del... L'atemptat, sí. Aquell terrible atemptat que va tenir el... Doncs escolti, endavant, eh? En exclusiva per a tots vostès, la primera audició d'un fragment de Wojtyla el musical, que s'estrenava més que bé al Barcelona Teatre Musical a Montjuïc, amb música d'Andreu Lloyd Bridges. Imaginin l'escena. És el moment dramàtic en què Joan Pau II cau a terra ferit per un tret de Liatka i prega a Déu per la seva vida. Escoltem-ho amb recolliment. Oh, Señor, ¿por qué me has abandonado en esta situación? Papa se merece tu intervención. La han disparado un tiro a traición. No permitas que se muera. Carol tiene que vivir. Oh, extraordinària i estremidora primícia d'aquest fragment de Wojtyla el musical, que estic segur que esdevindrà un èxit, serà l'èxit d'aquesta temporada.